Solnegre no resignava ja els fruits de la terra. I va créixer, silenciós i ràpid, el contraban. Hi ha secrets a tots els racons de la costa. Les llanxes van i venen de Gibraltar i de Tànger. Els homes que no van embarcats traginen saques les nits de desembarcament. La Guàrdia Civil, sinistra foscor de tricornis que es confon dins la nit, camina ajupida i dorm amb ull obert. Però el contraban es perd en l'aire. 500 caixes de tabac ros a 50 cartons la caixa, 3.600.000 pessetes de total. 100 màquines d'escriure, 3.100 pessetes, 35.000 pessetes. És difícil lluitar contra la fam i l'ànima d'un poble. Les coses són així i sembla que ho seran sempre.